demanem-li també que mos faci capaços a nosaltres de tindre ulls de xiquet i cor de xiquet a veure este món, perquè segurament comprendrem les coses de Natal, de la justícia i de la xerramenor millor que ningú. con la millor de les lleis de l'amor, la pau armada i el dret a la victòria. Som moros i som cristians, uns són negres i uns són blancs. No tenim distàncies de sang ni diferències de pell. Ja ens veieu dalt dels cavalls amb corona, pedreria, guants de seda, capa llarga carregats de gom a gom, de regals per a tot el món. Què més portem? La serena confiança en tot el poble de Bellreguard hagi salut i feina amb una exigència doble, que hi hagi fraternitat i llibertat. Alcem les cares al cel, mirem la lluna callada, que siga calent el gel i siga fresca la flama, que el cor bategue tranquil, que estiga plena la guerra, que els pobles tinguen asil i que hi hagi pau en la terra.